Ara, sisplau, és l'hora del Toby Harper, del Joan Torrella i de la Gabriela Rivieco, si es volen anar acomodant, que no sé si porteu el micròfono ja. No? Tu sí, tampoc? Doncs aleshores... Per aquí. Molt bé, doncs, mentre es preparen per seure al sofà, us comento. Ja fa uns anys que ens sentiu parlar de l'aliança amb Barcelona, de l'aliança amb la ciutat, atès a la seva trajectòria, el seu impuls d'èxit turístic, malgrat totes les controvèrsies que vulguem, que hi són i que hi seran, perquè les grans destinacions turístiques se situen en aquests llims del debat, de la polèmica, de la tensió entre els visitants i els residents, però no deixen de ser grans destinacions turístiques. Això passa a Barcelona, això passa a San Francisco o passa a Londres o a París, és igual. I tenim la sort, nosaltres en tot cas des del sector turístic, des de l'àmbit turístic, de valorar molt en positiu aquesta possibilitat que en els últims 30 anys la capital de Catalunya, Barcelona, ha adquirit amb tots els valors, amb tota la dimensió, per l'empenta dels Jocs Olímpics, pel conjunt de factors que hi juguen a favor. I en tot cas nosaltres fa alguns anys, el 2008, 2009, vam iniciar una estratègia d'aproximació, de relació, que a poc ha anat millorant, ha anat estrenyent-se aquesta relació, aquests llaços, i que avui ens trobem amb uns nivells de col·laboració que, si soc franc, el 2008 o el 2009 no podia imaginar. Hi ha més història pel davant, és evident, però el futur està per escriure, el futur està per fer, això ja es veurà. Però en qualsevol cas hem d'estar contents tots i totes del punt on som, de la generositat de Barcelona per obrir-se i per, no avui, no l'any passat, sinó fa 5 o 6 anys, per obrir-se i iniciar aquest procés de maduració, de construcció d'una gran Barcelona, una Barcelona que va més enllà de Collserola, del Llobregat o del Besòs, i que abraça un territori natural que són o conformem les comarques de Barcelona. Això culmina aquest any 2016, després d'un primer any de la creació del programa Barcelona és molt més dins de l'estructura de turisme de Barcelona. Això culmina aquest any amb alguns fets molt concrets i determinants. Hem fet 3 presentacions, una a Londres, una altra a Frankfurt i una altra a París, davant de 100 operadors a cada un d'aquests mercats, accions conjuntes de Turisme de Barcelona i de la Diputació, també amb la col·laboració inestimable de l'Agència Catalana de Turisme. Hem fet 3 presentacions d'aquesta gran Barcelona, Barcelona és molt més. I la nostra sorpresa, la meva, la del Jordi Williams, director general de Turisme de Barcelona, o del Patrick Torrent, director executiu de l'agència, quan estàvem fent aquestes presentacions, era rebre la percepció positiva d'aquests operadors, tant pel que suposava de nova empenta, de reimpuls de Barcelona, que Barcelona ja a Europa no deixa de ser molt coneguda. Per tant, presentar una nova Barcelona amb la ciutat i les comarques per aquests operadors del Regne Unit o al voltant de Frankfurt, Alemanya, o a la regió de París, a França, presentar aquesta nova Barcelona amb tots aquests atributs nous, amb totes aquestes possibilitats amb la natura, amb el mar, amb l'activitat a l'aire lliure, ja sigui el golf, ja sigui el senderisme, amb turisme actiu, amb la gastronomia, etc. Tot això obria un nou ventall d'oportunitats per a aquests operadors i els seus clients. Per tant, ens felicitaven. Això que per nosaltres potser ens ha costat de veure, ens ha costat uns anys per fer una maduració d'aquest esquema de visió, des d'una distància ja notable, no estem parlant d'aquí a la cantonada, això es veia com un fet, primer, lògic, segon, molt interessant, des del punt de vista de la comercialització, i també molt obvi. Per tant, hem fet aquesta culminació, hem culminat també aspectes amb el Convention Bureau, potser ho heu vist, ho hem dit poc, ho hem explicat molt amb els membres del Barcelona Province Convention Bureau, ho hem explicat molt perquè tothom estigui preparat per quan arribi el gener del 2017, ja
falta poquet, perquè el nostre Convention Bureau tanca les portes i comença una nova etapa a través del Barcelona Convention Bureau. El Barcelona Convention Bureau ha refet els seus estatuts i aquí s'obre a incorporar els recursos de tot tipus orientats al turisme de reunions, de convencions, d'incentius, de mítings. Per tant, també això és un pas molt important de cara a la promoció d'aquests recursos que estan ubicats a les comarques de Barcelona, fer-ho des d'un òrgan, des d'una realitat que és molt potent i que està molt ben dotada tant econòmicament com des del punt de vista dels recursos humans. Això vol dir que hem de ser molt proactius dintre d'aquesta comunitat i els que estigueu motivats o interessats en aquesta línia, en aquest producte de reunions, doncs us convé formar-ne part i amb les condicions que hem negociat, que en tot cas avui no és el dia de parlar-ne, però que us hem explicat, us hem fet arribar a través dels que sou membres del Barcelona Province Convention Bureau. No sé si als meus companys de sofà els hi falta molt, permeteu? No? Molt bé. Doncs ara jo us deixaré, jo canviaré el rol, passaré a la butaca i el rol de conductor de la sessió el deixaré en mans del Toby Harper, biguetà d'adopció. Toby, què tal? Molt bé, molt bé. Estupendo. Ell sí, ell és presentador professional, és actor i això ho pela molt bé. I és per això que li vam demanar que ens acompanyés a fer aquesta presentació que us he comentat, en aquest cas va ser la de Londres, que vam presentar amb la Gabriela, en Turisme de Barcelona, vam presentar aquesta gran destinació de Barcelona, és molt més al mercat britànic. Jo sense més et deixo la paraula. Moltes gràcies. Em posaré amb els companys. Perfecte. Que anem als sofàs, no? Sí. Hola. Bon dia. Bona tarda, ja. El dinar és aviat, Vull dir que aguanteu-vos. És un plaer estar una vegada més en Barcelona, és molt més. El Francesc, ja el coneixeu, és un plaer poder presentar-vos també a la senyora Gabriela Riviecho, directora d'Àrea de Màrqueting i Promoció de Turisme de Barcelona, i el senyor Joan Torrella, qui és director d'Àrea de Turisme de l'Ajuntament de Barcelona. A veure, ens seiem tots? Sí, tens raó, Som molt petits, No, és per la batalla, Doncs per començar, fem un breu repàs sobre què és exactament Barcelona és molt més. Tenint en compte aquest context i la seva evolució durant els darrers anys, us plantejo una primera qüestió. Les preguntes seran campi qui pugui. D'acord? Vull dir que qui tingui alguna cosa a dir, que respongui i tal. Jo no us pressiono a que parli una persona en concret. Com valoreu, des de les vostres responsabilitats i funcions, aquesta relació entre la ciutat i el seu entorn territorial? Es genera alguna interferència entre ciutat i el seu entorn de cara als mercats o, al contrari, la valoreu positivament? Jo fa una estona que parlo. Sí. Descansa, Francesc, descansa. Ja disparo, si vols. Barcelona és molt més aquest nom tan encertat que és del Pla de Màrqueting de la Diputació de Barcelona. En vàrem començar a parlar, almenys des de la meva experiència, mentre fèiem el Pla Estratègic de Turisme del 2010, de la ciutat de Barcelona, 2010-2015. Perquè en la reflexió sobre l'evolució del turisme a la ciutat se'ns va fer evident un concepte que fins aleshores no havíem formulat, que era el concepte de destinació Barcelona. I quan vam identificar que Barcelona ciutat era molt menys que la destinació Barcelona percebuda com a tal pels que ens visiten. Per tant, des de la perspectiva de la ciutat de Barcelona, la destinació Barcelona i després la marca Barcelona és molt més, és una necessitat. És una necessitat que apareix de la... És com un segon simbòlic enderrocament de les muralles de Barcelona. Sembla que això ja ho vaig dir l'any passat, l'exemple, perquè efectivament Barcelona crida i projecta al món uns atributs que no li són propis com a ciutat, però sí com a destinació. I per tant, presentar-ho, empaquetar-ho
presentar-ho al món com un territori que va molt més enllà de la ciutat, des del punt de vista de la ciutat de Barcelona, crec que és una necessitat evident. I, a més, probablement una de les possibles solucions a mig i llarg termini per molts dels problemes que l'afecten. Sí, bon dia, moltes gràcies per la invitació. Jo aquesta vegada encara no parlaré totalment en català perquè lo porto molt malament, disculpeu, doncs cambiaré al castellano, así me aseguro que todo el mundo me entienda, pero bueno, yo construyendo lo que decía Joan, totalmente de acuerdo, yo creo que no es una necesidad, es absolutamente indispensable ir juntos la ciudad y el territorio y crear realmente pues esta destinación, una gran Barcelona, porque realmente es lo que nos está también pidiendo no solo a la ciudad, sino los visitantes. La ciudad, como ustedes saben, una de nuestras prioridades es la descongestión de la ciudad misma, la descentralización, y para esto el territorio nos aporta mucho y a la vez nosotros aportamos al territorio, y no solamente al territorio sino a los visitantes. Como sabéis, Barcelona es un destino ya muy maduro y por tanto los que nos visitan ya por segunda o tercera vez necesitan novedades, necesitan descubrir cosas nuevas, atractivos nuevos, y para eso pues el territorio es un perfecto elemento de seducción. Molt bé, com que els dos que m'han precedit han parlat molt del territori, jo parlaré de la ciutat. Home, la ciutat, abans, mentre us posaven els micros, ho comentava, la ciutat per nosaltres ha sigut una gran oportunitat, ha sigut una locomotora on hem pogut enganxar-nos i pujar en aquest tren del turisme. Ja existia el territori, molt abans que la ciutat, el territori, la costa especialment, ja tenia un turisme al Maresme o a Sitges, això ja era un fet. Però les coses evolucionen i el temps va molt ràpid, i Barcelona, a partir dels Jocs Olímpics i altres factors, va esdevenir, com he dit, una gran capital turística, una gran destinació. Bé, la Diputació va passar uns anys treballant, preparant el territori, treballant amb els ajuntaments, amb les comarques, etc. I feia falta, en algun moment, trobar aquesta locomotora que no... I la locomotora era Barcelona, la capital que havia aconseguit d'una manera magnífica aquest gran posicionament internacional. Per tant, per nosaltres, per tot el que representem avui aquí, amb el cercle de turisme, la ciutat ha sigut la sort de tenir-vos aquí, a punt, de vosaltres d'obrir-nos els braços i entendre que tenim una gran joint venture per davant. I jo crec que de moment està sent una història que és, en fi, el nostre dia a dia és molt intens i a vegades no ens n'adonem, però quan pren perspectiva no hi ha interferències, no hi veig interferències. Jo encara abans que passis a la següent, no només no interferències, sinó que probablement l'experiència d'aquests darrers anys tan intensos posa en evidència un camp per córrer molt gran per compensar el camp que ja hem corregut molt en la conceptualització de marca i de promoció conjunta, després en parlarem de més coses. I crec que és tot l'entorn de la gestió i la promoció turística, la gestió i la planificació turística del territori al voltant de Barcelona. O sigui, la ciutat de Barcelona, la meitat dels visitants que té, per tant, de la pressió que com a municipi suporta, i dic suporta en el sentit de pes, no pernocta a la ciutat, són tècnicament excursionistes. Això ja posa de manifest que tenim un problema terminològic, perquè una persona que pernocta a l'Hospitalet resulta que és un excursionista a Barcelona quan en realitat agafa el metro a la línia vermella, que és la línia de Barcelona. Per tant, això grinyola una mica perquè tenim uns conceptes associats a una distribució administrativa que no facilita gens la governança d'aquest territori, una distribució administrativa molt fragmentada en molts municipis diferents. Per tant, segurament, des de la perspectiva de la gestió turística, cal començar a pensar en Barcelona és molt més, no només en termes de presentació al món i de promoció, sinó també en termes de planificació de la gestió d'aquest territori, de com ens movem per aquí dintre, de com arribem de la ciutat al producte en el territori, de totes aquestes coses que jo crec que anem un parell de passes enrere del que anem ja en temes de promoció. Ja està. Sí, pots dir més, si vols, però passem. Com has dit ara mateix, aquesta cosa d'anar
ajuntant-se, buscant un ordre. Fa 4 dies que vam presentar el All Together, que insisteixo que em vau demanar que ho fes jo perquè sóc la persona que millor sap dir All Together. Doncs ho vam presentar a Barcelona. Era la unificació dels 2 Convention Bureaus, el Convention Bureau de Barcelona i de les comarques, diguem-ne. Com valoreu aquesta nova proposta, aquest pas nou, que em sembla que serà fins al mes de gener, que estarà tota l'oferta unida allà? Bueno, aquesta començo jo. Sí? Molt bé. La valorem com un estadi previ necessari per seguir avançant en aquesta aventura d'encaixar el sector turístic de la ciutat i el sector turístic de l'entorn, de les comarques. Per què dic això? Perquè una cosa és encaixar les voluntats públiques de les institucions, i això no és fàcil, però encaixar les visions i els reptes i les problemàtiques que té l'empresariat turístic de la ciutat i de l'entorn, doncs és més complexa, o té una altra complexitat. Que es produeixi, i ho teníem clar, teníem clar que tots els que estem aquí i els que potser haurien d'estar aquí no hi són, tenim clar que abans, en aquest camí de progressió de treballar conjuntament, el Convention Bureau, que és una institució molt professionalitzada, és a dir, no respon al que serien unes orientacions polítiques. Són plataformes 100% professionals, en el sentit que estan atents als interessos i a les expectatives empresarials del sector. Si aquesta plataforma del Barcelona Convention Bureau i el nostre Barcelona Province Convention Bureau, com a expressió d'aquestes voluntats, d'aquestes urgències, reptes que té el sector turístic, doncs si aquí podíem trobar unes aproximacions i una convergència més factible, doncs segurament això podria condicionar positivament, favorablement, que en endavant poguessin haver-hi altres evolucions en aquesta governança que el Joan comentava, en termes de planificació, en termes de direcció, més enllà de la promoció, o no només la promoció. Potser estic dient moltes coses a la vegada, però té aquesta virtut el que els dos conventions, o en tot cas el nostre, haguem avançat en tancar-lo i haguem establert unes vies de connexió, d'incorporació dels nostres empresaris en el Barcelona Convention Bureau, perquè a partir del gener, amb un comitè executiu ampliat, amb la presència de representants del territori, doncs això i alguns aspectes més, de condicions favorables per esdevenir-ne membres, doncs comenci això una nova singladura, ja un Convention Bureau obert a tot el territori de la província de Barcelona. El de Barcelona, em refereixo. I internacionalment no es pot dir d'una altra manera que no sigui Barcelona Convention Bureau, perquè és la marca que tothom coneix, i aquests dies a Barcelona s'està fent el IBTM, que és precisament allà on es posa de relleu aquesta dimensió tan internacional del Barcelona Convention Bureau. En el cas de la ciutat de Barcelona, i abans d'entrar concretament al Convention Bureau com a programa de turisme de Barcelona, que la Gabriela domina òbviament més que jo, la gestió del turisme ha crescut o s'ha aixoplugat a l'entorn del que és l'àrea de promoció econòmica. I des de la perspectiva de la promoció econòmica de la ciutat, ja fa molts anys, molt abans que parléssim de la destinació Barcelona en termes de turisme, enteníem Barcelona, s'entenia des de l'Ajuntament de Barcelona com tota l'àrea de Barcelona. És a dir, atraure una gran empresa internacional a Viladecavalls no era una estratègia de Viladecavalls, era una estratègia també de la ciutat de Barcelona. I no dic Viladecavalls perquè sí, és perquè va ser una de les estratègies concretes. Si no recordo, la fàbrica Sony va acabar en un moment determinat de la història allà, quan encara no parlàvem de destinació Barcelona com a fruit d'aquesta feina. Per tant, aquest entorn més gran que la ciutat està incorporat ja en altres discursos que no són el turístic des de molt temps abans. I un segon element per mi molt important al voltant del que és el Convention Bureau, els Convention Bureaus
i l'atracció, per tant, de turisme de reunions, és que més enllà del que és el segment turístic, i per tant, que és un segment més de visitant que ve al territori, té també una dimensió de contingut, és a dir, les fires, els congressos, els esdeveniments que tenen lloc en un determinat territori tenen un contingut habitualment econòmic que fa referència a un sector de l'activitat d'aquell territori i, per tant, també són una oportunitat de sinergia més enllà del turisme amb el desenvolupament d'aquell sector econòmic del territori. Portar a Barcelona el Mobile World Congress, que en vivim molts d'ell, de la seva activitat, no ha suposat només que cada any vinguin ara hi ha més de 100.000 persones durant 3 o 4 dies. Ha suposat també que Barcelona sigui en el món un punt de referència des del punt de vista de la mobilitat, en aquest cas, de la telefonia mòbil i de tot el que implica aquesta mobilitat, que s'instal·lin indústries, que es generi una fundació Barcelona Mobile World Capital, que bla, bla, bla. És a dir, tot això, que aquesta seria la mare de totes les batalles, el mobile, té diferents dimensions en altres sectors que crec que és un element importantíssim, que segurament és una peça que ens falta per engranar amb els conventions. És a dir, que no només és una estratègia d'atracció de forasters, de turistes, de visitants, sinó també aquest engranatge amb el teixit econòmic del territori que és reforçat per aquesta visita d'experts de l'OCEU. Sí, bueno, yo como no me quiero repetir porque ya lo habéis dicho todo tan maravillosamente, lo único que quisiera agregar es que justamente el sector maíz es un sector estratégico para la ciudad de Barcelona, es un sector importantísimo que deja una derrama de más de 1.500 millones de euros y por tanto, como bien ha dicho Joan, es un sector que además nos abre las puertas para inversiones, para nuevas industrias, para nuevos negocios y por tanto lo queremos potenciar. La unificación de ambos Convention Bureau seguramente nos llevará no solamente a crecer como convention, que además el Convention Bureau de Barcelona es una gran referencia a nivel mundial y estamos muy orgullosos de ello. De hecho, existe mucho antes que existiera el Consorcio de Barcelona en sí mismo, sino que seguramente nos dará oportunidad de expandir la oferta también al territorio y dar una mejor respuesta a aquellos clientes que no siempre buscan venues tan grandes, sino también empiezan a buscar venues singulares, un poco más pequeños y atractivos y no dejan de ser importantes. Entonces yo creo que no podía ser más que otra propuesta ganadora que esperemos sea muy exitosa. Muchas gràcies. Doncs seguim. Seguim amb l'Observatori de Turisme de la Ciutat i les Comarques de Barcelona. Quines són les expectatives i els objectius que hi diposita cada un de vosaltres en aquesta plataforma de construcció i transferència de coneixement per la millora de la destinació turística? Què? Bona pregunta, no? Una pregunta llarga. Home, el que és evident és que avui, a dia d'avui, bueno, a dia d'avui no tant, fa 2 anys, el que és evident és que Turisme de Barcelona tenia la seva unitat de fabricació de dades o de coneixement. I l'Ajuntament s'hi posava, o ja tenia alguna cosa. I la Diputació ja feia uns anys que tenia el que en diem el laboratori de turisme. Jo crec que amb bon criteri, el conveni que vam establir el 2016, doncs vam definir un compromís de, escolta, aquests recursos, ja siguin humans, ja siguin econòmics, per avançar en la identificació de coneixement clau, doncs potser que ho alineem, que ho coordinem, que no ens repetim, perquè no som tan rics tampoc, és a dir, potser que busquem la racionalitat d'aquests recursos. Bé, doncs això, no sé, Joan... Has dit el 2016? Sí. Conveni del 2016? Això neix el conveni del 2016, aquest any. Li posem nom al conveni del 2016, perquè el 2010, tornaré a referir-me al pla estratègic, el 2010 recordo que quan vam fer aquell aprofundiment, la gran diagnosi que vam estar gairebé un any fent, un dels reptes que vam identificar, un dels 10 reptes que vam identificar per la ciutat de Barcelona en el pla estratègic del 2010-2015 era l'absència d'informació, l'absència d'estadística. I ho vam formular com la necessitat de passar de les dades al coneixement compartit. Això el 2010 ho vam escriure amb aquestes paraules, de les dades al coneixement compartit. Això té una conjuntura a la ciutat de Barcelona com a mínim i que segurament tots plegats en devem ser hereus. La conjuntura és que durant 15 anys, des del 93, quan la ciutat de Barcelona va optar
en l'última etapa del turisme, perquè això el turisme ve de molt abans, però quan el 93 crea un consorci com Turisme de Barcelona, la ciutat de Barcelona hi posa tots els ous en aquella panera, diguem-ne, des del punt de vista turístic, i no desenvolupa cap altra línia de gestió ni d'acció en turisme que no sigui el Consorci Turisme de Barcelona. La qual cosa, un consorci concebut per fer promoció i per fer atenció al visitant, es va convertir de facto en un instrument que requeria crear instruments de suplència perquè no ho feia la institució que ho hauria d'haver fet, el propi Ajuntament com a part del Consorci, però no en el Consorci, sinó en la seva estructura. Per tant, l'Ajuntament, que té un extraordinari, ha tingut durant molts anys, unes extraordinàries direccions d'estudis i d'estadística i d'enquestes, el turisme ja el feia el Consorci Turisme de Barcelona. Per tant, aquí hi ha hagut una suplència històrica d'una funció que no és pròpia d'un consorci de promoció. La qual cosa vol dir que, com ha dit en Francesc, quan vam arribar al 2010 i la ciutat diu, on dia, si només tenim, no és poc, era molt, un consorci com un Turisme de Barcelona, però ens falten moltes més peces, cal integrar-ho en l'estructura orgànica de l'Ajuntament. Cal que el Departament d'Estadística de l'Ajuntament sàpiga què passa en turisme a la ciutat, etc. Per tant, vam iniciar un procés abans del 2016 d'anar dotant a la ciutat, l'Ajuntament, els organismes de l'Ajuntament que els hi correspon, del coneixement i de les eines necessàries per poder tenir la informació per la gestió de la ciutat. Per tant, algunes enquestes, per exemple, recordo que les primeres de percepció ciutadana sobre el turisme les feia Turisme de Barcelona, les fèiem a través del Consorci, això es va incorporar al Departament d'Estadística de l'Ajuntament, l'enquesta a turistes més tardanament, però també es va incorporar aquí, estudis específics d'impacte econòmic del turisme, tot això s'ha anat fent múscul, coixí, dins a qui li correspon dintre de qualsevol administració local que sí que tenia informació sobre altres sectors d'activitat. Per tant, és un procés, jo diria, almenys des de la ciutat de Barcelona ho hem viscut així, com de fer que cadascú faci allò que li correspon i, òbviament, la suplència del Consorci s'ha anat convertint en una transferència d'eines del Consorci cap a l'Ajuntament per anar facilitant també que el Consorci faci el que li és propi, que és la promoció i l'atenció al ciutadà. De tota manera, és veritat que en el conveni que l'Observatori com a tal constituït encara no està, l'hem presentat internacionalment en algun moment però encara no l'hem batejat internament, comença a tenir com a mínim el múscul d'un pla de treball a mig i llarg termini interessant. Bueno, a mí me gustaría agregar un punto totalmente diferencial y es que, como habéis dicho, el integrar mejor toda esta información nos permite una gestión mucho más adecuada. Pero, bueno, como sabéis, tengo toda una carrera en marketing y soy muy apasionada al consumidor y, por lo tanto, a mí me gustaría hablar un poquito del consumidor. Y es que nos permite satisfacer mejor las necesidades de quienes nos visitan. Conocer también mejor al visitante, quién nos está visitando, por qué nos está visitando, a qué horas y cuándo, de dónde. Y con esto yo creo que hay una parte de gestión que indudablemente tiene que ser y que cada vez lo hacemos mejor gracias lo hace mejor el Ayuntamiento gracias a, pues todas estas matrices cruzadas que tenemos de información, pero gracias a esta información también somos capaces de determinar con mucha más efectividad a dónde hemos de ir a promocionarnos, cuáles han de ser las claves de medida de estas promociones que hacemos, si nuestras promociones son efectivas, cómo retornamos mejor la inversión que nos dejan los miembros en nuestras manos, todos aquellos dineros que son vuestros y que son de la comunidad, digamos, y cómo lo hacemos mejor. Y por tanto, pues yo creo que esto es muy positivo. Somos capaces de no solo hacer una mejor gestión, sino también una mejor promoción y en algunos casos una promoción muy quirúrgica, que es lo que hoy vemos que es necesario, porque los dineros pues son los que son, los tiempos son los que son y hay muchas oportunidades afuera. Entonces, el tener data yo creo que nos ayuda realmente a tomar las buenas decisiones, que es muy importante. Jo diria, fent referència de les dades del coneixement compartit, que diguem-ne, avança, progressa adequadament. Diguem-ne que estem compartint coneixement a partir de dades que eren disperses i que ara comencen a tenir, vaja, jo crec que tenen una solidesa i una presentació. A més, ens ha permès homogeneïtzar metodologies de coses que ja es feien des de la Diputació i coses que es feien des de la ciutat i que ara són perfectament integrables, de fet són la mateixa cosa, enquestes, etc. que jo crec que... Em va molt bé que el Joan hagi fet aquest salt al 2010, jo he anat al 2016, però va molt bé la teva referència a aquests 5 anys anteriors, perquè el que heu vist aquí amb la presentació del Damià, el Xavier i l'Anna, amb algunes de les dades que us hem ofert aquest matí,
Això semblen dades senzilles, però darrere hi ha una complicada màquina de destil·lació que hem construït, nosaltres amb els anys per un costat, ells, però que les hem anat creuant i les hem anat acabant de construir conjuntament, i en aquest moment hi ha una gran enquesta que es passa al turista que està a la destinació per conèixer totes les seves motivacions, què fa, no només a la ciutat, sinó a Mataró, a Vilanova, a Sitges, a Berga, a Manresa o a Vic. I aquells municipis que, en el cas nostre, volen tenir mostres més significatives, alguns estan a la sala, a part del finançament que fa la Diputació d'aquests estudis, aquests municipis amb una petita aportació tenen una mostra significativa que els permet conèixer amb més fonament aquest client al qual s'han d'orientar més bé. Per tant, que el 2016 aparegui explícitament el compromís de les tres parts per dir, escolta, fem una cosa integrada, fem un pla de treball integrat, no ens anem coordinant només, sinó fem d'entrada un pla de treball integrat. Per tant, marquem-nos uns objectius comuns de coneixement, unes fites comunes i un pla de treball comú i avancem en aquesta direcció. I si el futur, a curt, mig o llarg termini, ens permet altres aventures, ja les farem, però en tot cas ningú ens impedeix des d'un acord firmat ja posar-nos a treballar conjuntament. Crec que aquest és el gran pas que hem donat aquest any, el 2016, i que tant de bo trobem l'any que ve, o com més aviat millor, altres passos que facilitin una operativa d'aquest observatori de la ciutat i les comarques de Barcelona, que és el nom que li hem posat, Joan, una operativa més àgil, una estructura tècnica més definida i amb encàrrecs més precisos i en fi, que tot això, quan anem pel món a dir Barcelona té un observatori de turisme de la ciutat i les comarques, que ho puguem dir amb tota la intensitat que el títol expressa. I això crec que és un repte que encara tenim pel davant. Molt bé. No? Sí. No, pensava que anaves a dir alguna cosa, Joan. Ja ho he dit abans. Escolta, us demanaria que destaqueu els principals projectes des de la vostra perspectiva que s'estan portant a terme y el grado de interés. Bueno, si quieres, sí. Esta vez comienzo yo. Bueno, realmente nosotros, una de las prioridades que tenemos para el año que viene y además que le hemos discutido justamente el consorcio de ayuntamiento y que tengo que hacer decir también que estamos muy contentos de también trabajar cada vez más juntos de la mano con el ayuntamiento, con esta administración, porque realmente hemos homologado criterios, estamos yendo en una misma dirección, lo cual yo creo es súper positivo porque vamos a la una. Es que para nosotros es una gran prioridad el año que viene, el año del turismo sostenible. Como lo ha declarado la ONU, estamos tomándonos muy en serio este proyecto, estamos trabajando para que realmente todos los miembros adopten prácticas de sostenibilidad, haya oferta sostenible, hoteles, transporte, restaurantes, etc. Y además de esto, que además es un elemento transversal a todos los demás programas, dentro de nuestras prioridades están todos los programas, aquellos que van más allá de la ciudad, es decir, los programas territoriales. Y me refiero en concreto al programa de Barcelona Mar, un programa que además estamos en conjunto desarrollando con la Diputación de Barcelona, un programa como el de Pirineos, que también aquí tenemos como partner importante la agencia catalana también, el programa de Food and Wine, que antes era gastronomía, básicamente porque no hay comida sin bebida y los mejores viñedos los tenemos pues en la Diputación de Barcelona. Tenemos 3 áreas de vinos y una de cava fantásticas que hemos de aprovechar. Entonces, realmente nuestras prioridades están en este sentido, en los programas que sean más de ámbito territorial y sobre todo que puedan aportar una novedad y algo nuevo para el visitante. Ahí es donde estamos trabajando sin descuidar lo que ya tenemos. Algo que es muy importante que también quiero mencionar y porque yo creo que es una prioridad también para la ciudad es el programa de cultura y que el programa de cultura es muy transversal y que también se refiere también a la cultura que hay en el territorio. Ahí es donde trabajaremos. Jo, una perspectiva complementària al que diu la Gabriela, perquè Barcelona en aquest moment, com és sabut, un dels reptes més importants que tenim en turisme és com fem encaixar tota aquesta pressió, de vegades sobrepressió, que alguns entorns de la ciutat pateixen
les dificultats de convivència que això suposa de vegades pels residents en aquests entorns i com distribuir millor la càrrega turística, i torno a parlar de càrrega no en sentit pejoratiu sinó en sentit físic, d'ocupació de l'espai públic, que evidentment no és només del turista, perquè qui ocupa l'espai públic és qui hi és i som els residents i els turistes, i som tots, però la percepció ciutadana en determinats barris sobre l'activitat turística és una realitat tangible, és una realitat que ens preocupa i és una realitat que hem de gestionar uns i altres. És obvi que tot el que s'ha dit avui va en la bona direcció. Des que hem començat al matí fins ara, tot el programa Barcelona és molt més, i tot el que sigui vertebrar i articular Barcelona no només com una bona marca i com un bon claim, sinó també com una porta d'entrada de visitants que són cridats per aquesta marca, però als quals podem oferir altres atractius que no són els que icònicament espera trobar la ciutat, són claus per això. Però hi ha un element també que jo vull introduir, que posats a parlar de projectes prioritaris ho és per part de l'Ajuntament. Jo diria que n'hi ha tres títols. Un és la necessitat de mantenir una planificació estratègica del turisme a mig termini. Per tant, allò que ens va servir del 2010 al 2015 ho estem refent pel 2020, un pla estratègic de turisme que ens permeti mirar amb les llums llargues cap on va la ciutat. Una qüestió monogràfica al voltant de l'allotjament turístic i com encaixa l'allotjament turístic amb les polítiques de la ciutat en habitatge, etc. Ara no és el moment, però és un gran titular que jo crec que cal tenir present i que estem treballant intensament. I un tercer és el d'instruments de participació i, per tant, de trencar el binomi indústria turística, administració turística, com si fossin els únics actors que juguen, els players que hi ha en aquest escenari. El turisme és un ús de l'espai públic, és un ús d'un espai compartit, d'un espai comú, i per tant els propietaris ciutadans de l'espai comú han de negociar l'ús d'aquest espai públic amb els visitants, tant si som turistes com si no ho som. És molt difícil de simplificar això en dues paraules, però la creació d'un Consell Turisme Ciutat, que és el tercer dels quals volia parlar, és un projecte prioritari a la ciutat de Barcelona. No estem en el terreny de la promoció, però és que la promoció no es pot entendre sense una destinació que pugui entomar-la i que pugui entomar el resultat d'aquesta promoció. I aquests tres elements en aquest moment són claus a la ciutat de Barcelona. Estic 100% d'acord amb les intervencions de la Gabriela i del Joan, i estava pensant a veure en què em podria significar per aportar en aquesta pregunta que ens fas, Tobi, sobre quins projectes destacaríem. Em costa afegir-n'hi algun perquè realment els que heu dit per mi completen el mapa del que podríem dir les prioritats. És evident que en el conjunt de comarques no és el que es viu des de la perspectiva del turisme, no és el que està passant a la capital. No vull dir que hi hagi algunes destinacions locals que en temporada alta, és a dir, els mesos d'estiu, doncs no puguem tenir alguns aspectes comuns amb el que està passant a Barcelona durant molts mesos de l'any i en alguns llocs de la ciutat, no tota la ciutat. A nosaltres el que sí que voldria agrair aquí és l'Ajuntament, com fa el que el Joan explica, un Consell de Turisme, amb tot el que això suposa de debat amb diferents forces de la ciutat, a nivell d'associacions, entitats, etc. El que això representa, trencant aquest binomi de la indústria turística i de l'administració i buscant més players perquè el diàleg sigui més real, més adequat al que és la realitat social que es viu al carrer. Bé, doncs, en tot cas, agrair que se'ns convidi i que puguem veure com a Diputació en directe quin és aquest debat. Perquè això nosaltres que ho veiem com a observadors ens serveix per incorporar aquesta reflexió, per incorporar tot aquest debat en el moment que sigui oportú en aquelles localitats o destinacions locals que s'estimi convenient per introduir mesures que en el cas de Barcelona ens poden servir de model, ens poden servir de mirall. Això un. Dos, també tota la invitació generosa que se'ns ha fet a participar de manera intensiva fins allà on hem sigut capaços de fer, en fi, amb el meu equip, amb el Damià, amb el Xavier, amb l'Anna
i amb altres tècnics en el pla estratègic de turisme de la ciutat. Quan tinguem oportunitat de llegir, el pla estratègic serà un text llarg, però hi ha algunes referències en moments molt oportuns, que queden recollides visions de futur sobre el que és la ciutat i el territori des del punt de vista del planejament que s'ha de captenir en endavant, que queda molt ben reflectit. Millor no ho podríem reflectir, tinc la sensació. També agrair a Turisme Barcelona, que ha fet un exercici aquest any i l'anterior amb el que és un pla d'empresa, un pla d'empresa del 2015 fins al 2019, ordenant uns objectius, ordenant un pla de treball, etc., amb ambició. També hem tingut l'oportunitat de participar-hi activament i reflectir en aquest pla d'empresa, que és de la ciutat de Barcelona, reflectir els interessos, els reptes, les necessitats que té tot el territori de les comarques de Barcelona enganxat, acoblat en aquest pla d'empresa de la ciutat. Seguir treballant amb aquest diàleg, seguir treballant amb aquest compromís és la resposta que dono a la teva pregunta. Molt bé, moltes gràcies. Perquè això no és poc, és molta feina, però en canvi és molt gratificant i crec que estem fent passos molt fonamentals. Tractant-se de sostenibilitat, aquest matí el Xavier ha parlat molt, la Gabriela acaba d'anomenar, ja ho sabem que Barcelona té la certificació Biosfera des del 2011, renovat el 2014, que Catalunya també des del 2015 i ara la Diputació de Barcelona també està seguint el procés per obtenir-la. En aquest sentit, quins objectius us plantegeu des de cada una de les vostres institucions respecte a esdevenir una destinació sostenible i responsable? Sí, aquí és breument la història, molt breument, però efectivament des del moment en què va suposar per la ciutat de Barcelona l'exercici de l'obtenció de la certificació Biosfera, perquè crec que és il·lustratiu, va suposar una primera cosa que sembla molt evident però que no ho era en aquell moment, i era que els diferents departaments d'una organització com un ajuntament de la ciutat i altres institucions de la ciutat no vinculades o no necessàriament municipals van prendre consciència a l'hora de fer l'auditoria necessària per l'obtenció de la certificació, van prendre consciència del rol que tenien, del rol determinant que tenien en la Barcelona turística. És a dir, TMB, per dir algun, o l'aeroport, o l'àrea de medi ambient de l'Ajuntament, o l'Institut de Persones amb Discapacitat, per dir departaments municipals que mai havien treballat en la perspectiva de tenir el turisme com un element de la seva gestió, se'n van adonar que el que estaven fent era el que ens permetia obtenir una certificació de turisme responsable. Perquè que Barcelona sigui una destinació de turisme accessible és conseqüència que és una ciutat que té un pla d'accessibilitat urbana des de fa 30 anys. I així ens podríem anar repetint. Per tant, primera constatació, una certificació Biosfera implica transversalment el conjunt de les organitzacions que s'hi posen, el conjunt de la ciutat, no és de l'àrea de turisme, no és del Departament de Turisme i requereix un compromís global sobre aquesta història. Una segona conseqüència que hem viscut és que fa de catalitzador. Abans s'ha dit, el Tomàs, em sembla que ha sigut el Tomàs Azcárate, que ha fet referència que això és un pla de millora contínua, no acabes mai. Sempre hi ha objectius a obtenir. A més, una certificació no es refereix a que el resultat que en surt avui de la ciutat de Barcelona sigui un resultat sostenible en tots els seus ets, sinó que fa referència a que els procediments que utilitzes per gestionar-ho es basen en criteris de sostenibilitat. Per tant, això torna a afectar el conjunt de l'organització i el conjunt de la ciutat. Són potser els dos elements clau que vam aprendre al començament. I ara la tercera fase de tot plegat és la feliç coincidència que després Catalunya s'hagi certificat també amb Biosfera també, que la Diputació i les comarques de Barcelona estigueu en aquest procés, la qual cosa permet una homogeneïtzació interessantíssima que ens permetrà més aplicar, com hem fet amb les enquestes i amb altres coses, eines comunes. Sou pioners amb l'ús d'un sistema d'indicadors en turisme sostenible que ens ajudaran molt a Barcelona, que no ho teníem, a incorporar-nos en aquesta dinàmica. Per tant, jo crec que és un moment de maduració de la destinació. Barcelona és molt més en aquests termes, en el que es van juntant peces que han tingut
itineraris diferents i per nosaltres és una peça clau. Sí, yo poco que agregar, realmente decir que sobre el trabajo que ha iniciado el Ayuntamiento para que Barcelona sea, y corrígeme por favor, porque creo que ha sido la primera ciudad en recibir esta certificación, a lo cual, bueno, es un orgullo ser parte de esta ciudad. Nosotros estamos trabajando en 4 áreas, básicamente en turismo responsable, medio ambiente, sociedad y también con los trabajadores, porque no solamente hablar de turismo responsable, realmente hay que llevar el turismo responsable pues al interno del mismo consorcio, con los miembros, con todos aquellos servicios que ofrecemos, y es un trabajo, bueno, pues de tiempo que empezamos a desarrollar ahora y que seguramente será un trabajo no solamente por el año de turismo sostenible, sino por los próximos muchos años. Yo lo veo como un continuum y un continuum transversal que realmente empieza por poner los criterios y que poco a poco vayamos midiendo cuál es el porcentaje de avance cada año, no solamente de nosotros, sino de todos aquellos que estamos en el sector turístico, para que sea sostenible. Sí, molt breu perquè es va fent tard. Només afegir amb les dues intervencions, potser la del Joan, que ha sigut més extensa, afegir que ara tenim una gran oportunitat en Biosfer, i ja ho estem vivint, de novament convergir en definir estàndards, amb el que el Xavier explicava quan ha explicat el compromís Biosfer per les empreses que estan en una destinació que sí que té la certificació, doncs definir tant per la ciutat com per les comarques alguns d'aquests criteris o estàndards que ens poden permetre al sector públic i al sector privat tenir els mateixos rails d'evolució com a destinació compromesa amb la sostenibilitat. Només una cosa més, perdoneu, que ja sé que es fa tard, però crec que és molt important una característica que jo, com a testimoni personal, puc dir de la meva experiència aquests anys de treball en temes de turisme a Barcelona, i és que hi ha independentment dels anar i tornar, diguem-ne, de les situacions polítiques diverses i dels governs que les institucions lògicament tenen en funció dels cicles electorals, hi ha una línia contínua de coordinació estable, tècnica, de llarg recorregut, amb tècnics que compartim tàctiques i estratègies en el desenvolupament de la destinació, per suposat amb la Direcció General de Catalunya des de fa molts anys, la Direcció General de Turisme, amb la Diputació, amb la ciutat, tant el Consorci com l'Ajuntament, que facilita molt taules de trobada en molts entorns. O sigui, és molt fàcil, en aquest sentit, posar d'acord nivells d'administració que en altres destinacions és complicadíssim que es trobin. I jo crec que això és una fortalesa extraordinària que facilita molt el nivell de sostenibilitat al qual ens referíem o al que aspirem. Jo crec que això ho volia subratllar. 2016 vam anar a Londres. Jo puc dir que va anar molt bé, vull dir que semblava que va anar molt bé, hi havia molt bona recollida, hi havia la gent allà. Estàvem a dalt de tot del Shard Hotel, al mig de Londres, es veia tot Londres allà sota, anaves calculant si el lloguer d'aquesta casa, dius, ja està, jo no viuré mai a Londres. S'està molt bé a Barcelona, la gran Barcelona. Barcelona és més, ho vau fer a Londres, a París, a Frankfurt, una manera de presentar la destinació més integral, diguem-ne. Feu, si us plau, una valoració de com va anar, com ha anat, com està anant. Ja m'hi he referit abans, molt bé, no m'extendré. En tot cas, el que tenim emparaulat amb la Gabriela pel 2017 és repetir aquestes presentacions. Esperem que l'Agència Catalana, ara ens acompanya ja l'Octavi Bono, el director general. Hola, Octavi. I esperem també comptar amb la col·laboració de l'agència per fer aquestes presentacions tant en el marc europeu com en el turisme a Barcelona, en el marc més enllà dels oceans, a Àsia o a Amèrica. L'acord que tenim és que ells faran aquestes presentacions per nosaltres. Ells assumiran l'organització i la despesa en aquestes destinacions més llunyanes i nosaltres farem la mateixa presentació del Barcelona és molt més a Europa, que és el marc on Barcelona ja és molt coneguda, és on podem ampliar la informació del que envolta a la ciutat i que el mercat, la demanda, pot estar més disposada
a seguir descobrint Barcelona. No sé, Gabriel, Ja si... t'ha respost la pregunta. Sí, bueno, yo solamente agregaría ahora que ha sido fantástico, que realmente es un proyecto que cuando empezamos a hablarlo parecía que iba a costar más de lo que costó. No ha costado nada, ha ido genial. Dinero sí que ha costado, ¿eh? Sí, pero pero realmente yo si tuviera que poner un calificador, ha sido fantástico ir de la mano de la Diputación, realmente ser capaces de ofrecer una oferta. Lo he dicho 20 veces, pero es que no hay tampoco que marear mucho la perdiz, es decir, una oferta realmente mucho más completa, mucho más atractiva, mucho más diferencial, y esto en el sentido del turista, pero en el sentido estratégico de desconcentrar, despresurizar a la ciudad, desiconizar, es decir, nosotros claramente, siento decirlo, pero nosotros ya no vamos a promocionar ciertos iconos que están saturados de la ciudad porque creemos que la experiencia del turista puede ser incluso negativa y por tanto no puede ser de otra forma más que ir a estos destinos de la mano de la Diputación, hacerlo bien, hacerlo con excelencia y por supuesto no me quiero olvidar también de nuestros compañeros de la Agencia Catalana que gracias al apoyo de ellos pues han puesto la guindilla también en el pastel. Lo seguiremos haciendo y como bien ha dicho Francés, ahora cada vez lo tenemos más claro. La Diputación lo hará por nosotros en Europa, en donde tiene toda la razón de ser y nosotros iremos a mercados lejanos donde también agregamos más valor tanto a nuestros miembros directos de Turismo de Barcelona como empezamos a abrir i a sembrar para, digamos, el territorio. Jo només puc afegir que lamento no haver-hi estat, no sé, no em tocava. Doncs molt bé, ja t'esperarem. No? Respecte a la comercialització dels productes turístics, l'Ajuntament i la Diputació no tenen capacitat de comercialitzar. En canvi, Turisme de Barcelona, sí. Com us plantegeu la col·laboració en aquest sentit? Bueno, a mí me gustaría decir que tenemos un gran reto y el gran reto es realmente tangibilizar la oferta que podemos desarrollar en el territorio. Es decir, nosotros lo que debemos hacer es lo que estamos hoy de momento desarrollando en el territorio, las grandes oportunidades que vemos, hemos de ser capaces en medida de lo posible de tangibilizarlas y hacerlas lo más fácil posible. Y cuando digo lo más fácil posible es que nuestra experiencia nos dice que cuando aportamos un paquete concreto, es decir, una experiencia con el transporte incluido o con la forma de llegar muy fácilmente, esto tiene de alguna forma una salida hacia el visitante, hacia el turista, realmente exponencial. Hoy el 25% del portafolio que vendemos de productos turísticos, que olvídate del producto turístico, para nosotros es una actitud de servicio. Es decir, tú cuando vas a un destino lo que buscas es disfrutártelo y que te lo hagan fácil. Y por tanto, no te quieres complicar mucho la cabeza buscando cómo vas a ir, dónde vas a ir. Oye, no, yo voy a un sitio donde además me dan la información de la ciudad, me aportan valor y además ahí puedo comprar cosas. Fantástico. Esta comprada de cosas tiene que ser fácil, tiene que ser clara y no tiene que ser complicada. Y dentro de este, digamos, abanico de productos turísticos, el 25% de los que hoy vendemos ya son del territorio. Tenemos actualmente 19 productos turísticos, hay algunos que van súper bien y que son justamente aquellos que integran pues, muy bien el transporte, porque entonces la gente ya no tiene miedo y es muy fácil. Y estamos por incorporar 8 nuevos. Y yo sí que os invitaría a, obviamente, junto con los compañeros de la Diputación y nosotros, a ver, y estamos para ayudaros de forma de crear estos productos y poderlos vender, ¿no? Sobre todo para agregar valor al turista y para desarrollar pues, el entorno. Jo sobre la comercialització estic absolutament d'acord amb el que ha dit la Gabriela i em sembla que és clau entendre la comercialització com aquesta capacitat intel·ligent d'empaquetar tots els elements que composen un producte turístic assequible fàcilment, assequible en el sentit que és fàcil obtenir-lo, independent de que sigui barat o car, i que hi hagi un canal clar per distribuir, sobretot que estigui adequat a allò que la destinació pot encaixar d'una forma sostenible. Però hi ha una vessant que per mi que hem de sotmetre a una profunda revisió amb el tema de la comercialització i és que hi ha una línia, una ratlla de llapis molt delicada que separa això que estem dient del perdre de vista
per risc de la rendibilitat econòmica d'aquesta comercialització, els objectius estratègics de la destinació. És a dir, en el moment en què per les necessitats del guió fan que sigui més important vendre un producte, que aquest producte respongui a les necessitats de la destinació, correm riscos. I ens pot passar, ens ha passat de vegades, que estem comercialitzant producte turístic que no s'adequa a les necessitats de la destinació de la ciutat de Barcelona. I això és un risc que hem identificat, que estem treballant. El pla estratègic al que hem fet referència abans, aquí hi està entrant amb la mirada posada a quina és la promoció sostenible o com ha de ser aquests criteris de promoció i de comercialització de producte turístic que permetin aquesta sostenibilitat, però és una dimensió de la comercialització que si es fa des del sector públic s'ha de tenir molt clar. Des del sector privat també, perquè ho hem de coordinar d'alguna manera, però és que des del sector públic s'ha de vigilar molt amb que no siguem víctimes del mercat i perdem de vista l'estratègia de la pròpia ciutat o destinació o el que sigui. No, jo només recalcar la intervenció de la Gabriela. Per nosaltres és molt estratègic tenir aquest accés al Barcelona Tickets. Estem treballant amb el territori, ens agradaria fer-ho amb més intensitat amb els empresaris i les destinacions, lògicament, per poder fer aquests empaquetaments que puguin ser comercialitzats. Ho seguirem fent. I també, a través de les agències de viatges, que aquests paquets també puguin estar no només a Turisme de Barcelona, sinó també al Catalunya Experience o altres plataformes que l'empresari consideri que són bones per vendre el seu producte. Però en tot cas, per nosaltres, la Barcelona Tickets és central. La meva pregunta número 8, jo crec que ja més o menys està respost. Ens sorprendria molt que no ho fos, però mira, de totes maneres jo faré la pregunta. Pregunta número 8. Un gran repte en el qual ja esteu caminant junts. És fàcil aquest treball de tres bandes? Facilísimo. Sí. No, yo te voy a decir, deja que te diga, facilísimo porque primero que nada existe la voluntad, existe el convencimiento. Creo que de parte de tanto del Ayuntamiento, la Diputación, de nosotros, pues hay equipos capaces que queremos ir adelante. No te digo que el día a día no sea complicado y duro, porque bueno, esto es normal, incluso por agendas y encajes de tiempos y de movimientos. A veces no vamos tan rápido como quisiéramos, pero yo creo que hemos llegado a un momento donde realmente el discurso está siendo uno, está siendo alineado, está siendo entendido e interiorizado y por tanto yo creo que con esta voluntad vamos siempre hacia mejor. De mi parte, y yo que llevo un año, pues cada vez lo veo más fácil, cada vez queremos ser más ambiciosos. No te digo que no haya dificultades, pero yo creo que es un proyecto que irá más, que saldrá adelante y que estamos muy agradecidos y sobre todo muy contentos con los resultados. Ho has definit molt bé. No, jo afegiria, per dir 4 paraules, voluntat, aprenentatge i constància i visió de futur. Si hi ha aquests 4 elements, que jo crec que hi han sigut al llarg d'aquests anys, això pot tirar endavant. Però voluntat és molt important, voluntat. Jo només ho volia embolicar una mica. Som 3 bandes, som 3 NIFs diferents, però és molt conjuntural, tinc la impressió. Estic d'acord amb el que heu dit, però és molt conjuntural, perquè depèn de quines bandes parlem. Si parlem des de la perspectiva territorial són 2 bandes, ciutat i comarques. Si parlem des de la perspectiva públic-privat, tornen a ser 2 bandes, ciutat i comarques, públic i ciutat i comarques, empreses i operadors. És conjuntural que siguem 3 en aquesta taula, crec jo, i des d'aquesta conjuntura va com s'acaba de dir. Però tinc la impressió que això ha d'evolucionar. És a dir, no pot haver... Barcelona com a ciutat té en la cadena de valor de l'activitat turística, la promoció ocupa un tros d'aquesta cadena de valor, no? I no és una Barcelona diferent de la que no fa la promoció. Per tant, en aquest sentit, la Gabriela i jo som Barcelona, ciutat. Ja no del tot, perquè també té Barcelona és molt més a dintre. Per tant, això és un embolic.
Anem bé, de moment, tots tres, però crec que això és conjuntural i que s'ha de mirar des d'altres perspectives, perquè a Barcelona també podríem parlar, si anem bé, per exemple, el sector privat i el sector públic. Cambra de Comerç és l'altre soci que tenim al Turisme de Barcelona, que no estan aquí a ningú de Cambra de Comerç. Per tant, bueno, està bé, és elàstic. Molt bé, moltes gràcies. Finalment, Francesc, unes paraules, si us plau. Com feu front a aquest repte des de la gestió de Barcelona és molt més? Doncs des de la visió que ens dona el pla de màrqueting el 2011 hi fem front amb una visió, jo diria, clara, una aposta clara per construir aquesta Barcelona és molt més, amb un contrapès d'equilibri, buscant els millors moments, les oportunitats, per fer salts de progrés. No sempre hi ha les mateixes disponibilitats en aquestes tres organitzacions. Hi ha moments que són més oportuns que uns altres. Saber esperar aquests moments jo crec que és una virtut de tot l'equip, de tots els equips. I potser pot semblar que ens estem dilatant molt en el temps, no? Portem 6 anys. Els 2 últims anys és veritat que hem accelerat molt. Sí, s'hagués pogut fer en 15 dies, això, és veritat. Però, això és muy palaciego, que es diu. I, en tot cas, aquesta és la situació que tenim. No ens ha sabut trobar una altra manera de cuinar aquesta recepta. No hi ha un manual que ens expliqui com es fa el procés que estem fent. I llavors jo crec que la prudència, la constància de tots plegats, l'equilibri, el reconeixement d'uns i altres, cadascú al seu lloc, està fent possible que aquesta aventura vagi avançant. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gabriela, Joan, Francesc, gràcies. Gràcies. Molt bé.